Tot i que no ha estat una sorpresa, el senyor Faura i Esquerra Republicana han decidit no facilitar el canvi al nostre Ajuntament una vegada més. Ho van fer ja el 2015 amb el senyor Monclús i amb el senyor Faura el 2019 i ara ho tornen a fer. Lamentem aquesta decisió perquè pensem que no és bona per a la ciutat, però evidentment la respectem com no podia ser d'una altra manera. No portem pressa des de Movem Tortosa per a tirar endavant aquest canvi, però pensem que és una altra oportunitat perduda. Ens dona la sensació que Esquerra sempre busca excuses i esta vegada l'excusa ha estat el tema de l'estabilitat, però nosaltres hem pogut comprovar durant aquests dies que hagués sigut possible tirar endavant uns pressupostos en propostes de tots els grups polítics que haguessin donat estabilitat fins a final de mandat, però Esquerra una vegada més no ha volgut. Tanmateix, des de Movem Tortosa continuarem treballant perquè sabem que el canvi és imparable a la nostra ciutat i que ara, una vegada el senyor Faura i el senyor Roig han renunciat a oferir aquest canvi polític a la nostra ciutat, és evident que la nostra formació, la nostra candidatura serà aquella que portarà aquestes noves idees, aquests nous projectes i aquest canvi tan necessari que Tortosa necessita després de 14 anys amb el mateix partit al capdavant de l'Ajuntament.